Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Mariles Azcón Malonda ja és filla predilecta de Gandia. Beniarchó celebra la seva reconeguda cita poètica Senyoriu d'Ausias Marc. Una dona valenta, pionera, exemple de superació solidària i lluitadora. Eixos van ser alguns dels qualificatius que rebia la nova filla predilecta de Gandia, Mariles Azcón Malonda, durant el seu nomenament divendres passat a la nit en el Saló de Plenaris del Consistori. En un dia que no era triat a l'atzar, sinó que tenia un significat especial el 14 d'abril, en record als seus pares protagonistes d'una cruel història del passat. Mariles Azcón és farmacèutica i fallera i en el seu moment va ser presidenta de Creu Roja Gandia, delegada d'UNICEF i va liderar la lluita contra la drogodependència. Mèrits suficients per a sumar-se a l'elenc de protagonistes de fills predilectes de la ciutat i que ja ostenta Mariles Azcón per sempre. Així recordava ella el seu dur moment passat i agraïa tantes mostres d'afecte. Que se pasó fatal, horrible, y ojalá no vuelva a fundir nada más. Lo digo por todos, que no funda la animalada, el desdicho que sea aquel uno, que sea el otro. No, la gente debe ser como es y nada más. Muchísimas gracias por lo bien que os habéis portado, por lo que me habéis dicho todos, que yo ya no sé de qué decir. Hasta ese señor, no sé. Durant l'acte de distinció, l'alcalde José Manuel Prieto recordava la història d'una família de duel i sofriment, però que va saber sobreposar-se a totes les adversitats. L'alcalde definia a Mariles com a imatge pionera del feminisme, icona del compromís social i un raig de llum per a Gandia. Sense adonar-se'n, Mariles ha sigut imatge pionera de feminisme. Ella forma part d'aixes dones que han fet història i l'han escrita també en femení. Dones protagonistes que comencen a veure fruits del seu treball de lluita, avançada a una societat que potser encara no ho entenia. Tant sa mare com la seva iaia, la seva àvia, van marcar per a ella i la seva família una vida de superació dels moments de dificultat, de pèrdues familiars inesborrables i de dolor que en forma de ferida ensenya el buit i sap acompanyar-lo en la vida. També Mariles Azcón rebia paraules d'elogi per part de tots els grups municipals. Pascal Renault destacava la seva saviesa per les vivències que ha tingut, mentre que Nahuel González posava l'accent en la seva història de vida plena de coratge en ser filla de dos represaliats. Per part seva, Víctor Soler ressaltava el seu component més social i humà, ajudant als altres, i Liduvina Gil la recordava amb paraules de la socialista Carmen Alborch. Lo que sé de usted es que tiene un corazón enorme, inteligencia, sabiduría. La historia de Mariles és la mostra de com les persones poden enfrontar les adversitats amb coratge i determinació i com poden transformar aquesta adversitat en una oportunitat per a lluitar per la justícia i la llibertat. Vull destacar especialment aquelles activitats que tenen a veure amb el component més social, amb el component més humà, la integració de les persones discriminades, la cobertura social i l'ajuda a aquells que ho necessitaven. Mariles és alegria, però al mateix temps és resiliència i resistència per tots els entrebancs que li ha donat la vida. No oblidem que el profund secret de l'alegria és la resistència, com diria Carmen Alborch. Avancen els processos electorals de cara als comicis municipals i autonòmics del pròxim 28 de maig i aquesta setmana és clau per a totes les formacions polítiques que vulguin estar presents en aquesta cita. Des d'avui fins diumenge que ve és moment de mostrar totes les cartes, és a dir, durant aquests dies els partits polítics han de presentar les candidatures davant la Junta Electoral. Parlem de la llista completa amb tots els noms de les persones que concorreguen a les eleccions. Així que aquelles formacions que encara tinguen dubtes o llistes incompletes han d'afanyar-se perquè el període conclou el diumenge. Després d'això, sàpien que el calendari electoral marca que entre el 28 d'abril i el 2 de maig es realitzaran els sortejos per a designar els membres de les meses electorals.
Sempre amb el comerç. És el títol de la jornada que es desenvolupava fa uns dies en l'edifici de Foment Gandia, en el que participaren molts representants del teixit comercial de la ciutat, a més del candidat del PSPB-PSOE a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto. Esta jornada servia per exposar els projectes en matèria de comerç que s'han dut a terme en esta legislatura i, sobretot, per a que els assistents pogueren fer les seues aportacions per a conformar el programa de govern amb el que es presenten els socialistes de Gandia a les properes eleccions municipals. El candidat socialista posava en valor els temps difícils amb la pandèmia que han tingut que superar. Hem fet moltes obres, inversions i hem arreglat molts districtes i carrers de la nostra ciutat, però ninguna injecció econòmica tan potent com la dels successius xecs comerç a disposició dels ciutadans i de les ciutadanes. Un revulsiu econòmic, una ajuda al teixit comercial i, per què no, una manera també de fidelitzar clients i compradors de ciutadans de Gandia o de visitants de fora. Tenim un centre històric referent, tenim una zona comercial que és tota la ciutat de Gandia, atraient, que ha de seguir exercint aquesta capitalitat i lideratge de la de ser una de les ciutats comercials més importants de la Comunitat Valenciana. En esta jornada de treball, el candidat socialista posava de manifest que els programes de govern no tenen sentit si es fan sols els partits. Així doncs, la reunió servia per a prendre nota en matèria comercial, centrant-la en l'experiència que s'ha dut a terme en els darrers anys, però sobretot amb els molts projectes que queden per fer. I en aquesta línia van les nostres polítiques comercials. Ajudar en la digitalització, en els nous hàbits de consum, però també en noves línies per a que els negocis continuen mantenint-se oberts, superant com hem fet totes les dificultats. Una nova línia per a obrir també nous negocis, aquest pla d'alçar persianes que estem preparant des de l'Ajuntament de Gandia. I una modificació de les ordenances de convivència i d'ocupació de via pública per a que siga possible arreglar les façanes d'aquells locals que no estan oberts. De manera que la seu urbà, l'estètica urbana, ajude i potencie els comerços que ja estan oberts. Càritas Gandia organitza el primer concert de música amb ciris en la Safor, amb l'objectiu de recaptar fons econòmics per a destinar-los a targetes d'alimentació, una eina solidària que en el mes de gener i febrer va tindre un import que va superar els 12.000 euros. El concert tindrà lloc el diumenge 23 d'abril, a les 20:30 hores, en el Palau Ducal de Gandia, i estarà il·luminat totalment amb més de 2.000 ciris. Uns ciris que han donat empreses i parròquies que col·laboren en este event, al igual que el Palau Ducal de Gandia, que cedeix l'espai per a realitzar el concert, com ha confirmat la seva directora, Balbina Cendra. Vam dir que sí, en els ulls tancats, primera, sobretot perquè és un acte recaudatori per a Càritas, que tanta falta fa ajudar als demés i que tanta tasca fan, i segon, perquè era un event tan singular que no estem acostumats a veure en la Safor i que ens apetia també, a banda d'ajudar, estar en aquest tipus d'events que són tan particulars i tan diferents. Pel que fa al concert, correrà a càrrec del quartet Xirbes, que actua gratuïtament. Recordem que el quartet Xirbes està format per músics amb una trajectòria orquestal i pedagògica que s'involucra en la interpretació de les obres del segle XIX i XX, buscant transmetre la fusió tan rica en timbres en els instruments de vent. El quartet el conformen quatre dels cinc músics del Llevant Ensemble, un grup de la Vall d'Igna creat fa 22 anys. Y bueno, con este evento lo que queremos es recaudar fondos. La entrada, lo que son los tickets, están a la venta desde ya mismo, al precio de 15 euros. Todas las entradas se pueden comprar en Càritas Gandia, la sede de Càritas Gandia, en la calle Duque Carlos de Borja, número 15. Y sobre el concierto, bueno, pues he de deciros que va a estar, como decía, iluminado solamente con velas. Vamos a tener velas LED, que han sido donadas por dos empresas con corazón de la comarca, que es Efecto LED y Jordá. Y también vamos a contar con velas de cera al uso, donadas por diferentes cererías de incluso de toda la Comunitat Valenciana. El preu de la entrada és de 15 euros. També es pot comprar fila zero a través del Bizum 33552. La Conselleria de Transició Ecològica actualitzava fa unes 3 setmanes el catàleg d'arbres monumentals i singulars de la Comunitat Valenciana amb 2.439 exemplars, convertint-se així en l'autonomia amb major nombre d'espècies protegides. Però la setmana passada sols hi havia dos treballadors per al seu manteniment. Així ho ha exposat el nostre col·laborador, l'ambientòleg Ismael Aznar, en el seu espai del temps de magazín de Hoy por Hoy Gandia en Ràdio Gandia Ser. La Conselleria ha inclòs 270
d'arbres més a ja existents en el catàleg, però això no va acompanyat d'una mostra real pel manteniment i protecció d'aixòs 2.439 arbres monumentals i singulars. Des del sindicat CGT, coincidint amb l'actualització d'aixe catàleg, es denuncia que la brigada responsable de la gestió ambiental comptava sols amb dos treballadors, un capatàs i un PO, per a mantindre els quasi 2.500 arbres monumentals i singulars repartits per tota la Comunitat Valenciana. El poeta Ricard Martínez, natural de Tortosa, província de Tarragona, ha guanyat l'últim premi de poesia Senyoriu d'Ausias Mar de Beniarjó amb el poemari titulat Els ulls fecuns. L'acte de lliurament del reconeixement va tenir lloc dissabte passat i allí vam estar per no perdre detall d'esta cita destacada de les lletres valencianes. Realitzarem diverses entrevistes i podran veure-ho tot en un programa especial ací en Telesafor després de dijous a les 22 hores. Era la primera vegada que el guanyador es presentava a esta convocatòria i va aconseguir el que no és molt habitual, posar d'acord als membres del jurat que des d'un primer moment es fixaren amb els ulls fecuns per a otorgar-li el premi en esta edició número 43 del Premi de Poesia Senyoriu d'Ausias Marc de Beniarjó. Ausias Marc és un personatge de les lletres catalanes, evidentment importantíssim, i jo per néixer una mica me vaig llançar, perquè dic que això té una mica de, té bastant de renom, i bueno, sabia que Beniarjó fent aquest premi, que té la seva importància ja, el seu prestigi, i bé, com és un premi de poesia i jo escric poesia, doncs... De cap. De cap. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.